Continuem amb el projecte de la Falla Cronista. Avui parlarem d'equilibri, equilibri en la indumentària valenciana. I ho farem amb una experta, Asia Torrent, agafa molt de nom, la nostra convidada. Ella és Noelia Maroto, va ser fallera major de Torrent 2011 i el 2015, uns anys després, començar una aventura apassionant com és tindre una botiga pròpia, una porta oberta al carrer per a poder cosir indumentària valenciana. A l'Antiga és aquest projecte que va començar amb molta il·lusió, que està a punt de complir 10 anys. Per les seues mans han passat moltíssimes falleres, fallers, no només indumentària femenina, també moltes falleres majors d'ací de Torrent, falleres majors de València, i fa pocs anys, 3 anys, començà també una aventura com a indumentarista oficial de les falleres majors de València. Primer 2 anys amb les menudes i enguany, en aquest exercici, s'estrena com a indumentarista oficial de la fallera major de València, que acaba de ser nomenada fa pocs dies, i la seva cor d'honor, és a dir, en les seues mans també estarà aquest espolí, aquest secret millor guardat que el món faller vol veure confeccionat aquest dia de l'exaltació. Noelia, benvinguda. Hola, què tal? Gràcies. Benvinguda a aquestes xerrades al voltant de l'equilibri, que és el lema de la Falla Cronista d'enguany, i, òbviament, amb tots els teus coneixements que tens després d'haver passat moltes hores en l'agulla. Volem parlar de l'equilibri en la indumentària valenciana. Abordarem este concepte des de molts punts de vista, i el primer que volia preguntar-te és quin és el lloc, està equilibrat aquest pes que té la indumentària amb la resta de components de la nostra festa. Estic parlant de la música, de la pólvora, de la falla, òbviament. Quin pes té la indumentària? Pense que no. A nivell particular, els fallers li donen més importància, o pense que té més pes la indumentària davant d'altres, per exemple, de la música. Tenen més interès, no? Tal volta siga perquè és algo que particularment ens afecta a cada un i és de la nostra butxaca de cada un i no dels comptes de la comissió en general, no? I és cert que el negoci de la indumentària, tant en València com en la Comunitat Valenciana, és molt gran. No només les botigues com la meua, que estem a peu de carrer, sinó tots els fabricants, tota la infraestructura que n'hi ha al voltant del món de la indumentària és molt gran, perquè a banda del món de les falles està el món del folklore, que també nutreix i engrandeix aquesta infraestructura. Aleshores pense que té no més importància, però sí que té més pes o més protagonisme en el que és la vida particular dels fallers. Has mencionat aquest món del folklore, que efectivament ha sigut com un ressorgir, i pot ser dins d'una botiga el món del folklore ha reequilibrat o se pot treballar món de folklore quasi com un faller? Sí que és de veres que sempre han hagut grups de ball i han hagut grups de ball molt importants i que han respectat i han cuidat molt el que és la indumentària tradicional. Però és cert que d'uns anys a esta part, sobretot així en Torrent s'ha vist molt, les falles estan començant a donar-li més importància a lo que és el folklore. En moltes comissions estan naixent grups de ball, la gent està recuperant aquesta indumentària de llauraora, de la tradicional de deberes, el que antes era la huertana, ara té un paper diferent. Abans era com el tratge de pobreta, i ara moltes representants de comissions estan traient aquesta manera de vestir i li estan donant una importància i un paper que abans no tenia. Jo recordo quan jo vaig ser fallera major que les que vestíem
tradicional eren molt poquetes i les rares, no? Com les senyalades. I avui en dia és molt normal veure falleres majors en un monyo, en el mocador tancat, en teixits i en batista, en cadeneta, que abans és que costava fins i tot trobar-ho. Era molt complicat comprar unes manteletes de batista i cadeneta fa 10 anys o fa 12 anys, que era pràcticament impensable. Avui en dia això està a l'ordre del dia, no? I està bé perquè al final és recuperar el que realment era el nostre. Després sí, ha hagut moltes innovacions i la moda, al final la moda està ahí, però s'està recuperant molt aquesta part, aquesta manera de vestir que fa uns anys era només característica del món del folklore. Has obert el meló. No han passat ni 5 minuts. La teva botiga a l'antiga, i aquest nom, era tota una declaració d'intencions. Sí. Tu quan eres fallera major, quan comences a voler este projecte i com te l'imagines i com arribes a posar-li aquest nom? Perquè efectivament la teva manera de vestir en aquell 2011 pot ser que marcara un abans i un després, com una figura tan visible dins del món faller torrentí, en aquest cas, li donava una volta i rescatava. Com recordes ara, des del 2024, aquell moment i com decidissis fer aquests passos? Mira, en aquell moment fou complicat, primer perquè, per lo que t'he dit, era difícil trobar reproduccions de peces. A mi en aquell moment me va vestir Maria Victoria Liceras i per sort ella, bueno, pues, se dedica, ella només fa reproduccions, ¿vale? Entonces, però si volies buscar alguna cosa més enllà d'aquesta botiga era molt complicat. Com t'ha dit, no n'hi havia res de batista ni de cadeneta. Aleshores tenies que anar a morir a ella i a 2 o 3 més que treballaven d'aquesta manera. Jo vaig començar a vestir de manera tradicional uns anys abans de ser fallera major. Quan jo vaig ser fallera major jo no vaig dur un farol, anava del 18 en només un monyo. Després, quan vaig ser fallera major de Torrent, no va ser possible continuar aquesta línia un poc per les normes de lo que era el càrrec i de la junta local, però llevar dels actes oficials en els que sí o sí jo havia d'anar vestida de fallera, anem a dir, de farol, la meva línia durant tot l'any efectivament va ser molt tradicional, molt criticada també, perquè al final era el que la gent no estava acostumbrat a veure, però també sí que és cert que pense que va ser un punt d'inflexió, no ja jo com a referent, sinó unes poquetes que sí que començarem en aquell moment en càrrecs visibles com a falleres majors a vestir d'aquesta manera. Vingué també després molt reforçat per València. Jo recordo figures com Sandra Muñoz, que a mi me va marcar molt, Gloria Martínez Amigo, que foren falleres majors de València que començaren a vestir d'una manera molt tradicional. I després del 2011-12 n'hi hagueren més falleres majors que començaren a traure aquests tratges, que potser eren tratges puntuals, però que se mostrava que n'hi havia una altra manera de vestir. Jo vaig començar la tenda, vaig obrir la tenda perquè tenia ganes de que el vestir tradicional o a l'antiga no fora només algo selecte d'uns puestos en concret, sinó que així en Torrent n'hi haguera un puesto on tu pogueres anar i vestir d'aquesta manera. Cert és que quan jo vaig obrir era molt menys tolerant de lo que soc ara, en el sentit que, per exemple, jo acordonava tots els cossos, no ficava tiracords, etc. Però clar, després te dones compte que és complicat treure això al carrer, que la gent li agrada veure-ho, però després vestir-se és més difícil. Entonces, actualment, salvo que siga algú que, de grups de ball, que realment te demana 100% tradicional, fem ahir un intento és a dir, tu visualment estàs veient un tratge en confecció tradicional, però no és 100% com hauria de ser, per també comoditat de la gent i facilitar el vestir-se al que no sap o al que se té que vestir a soles i no pot. Exacte, perquè descobrim una miqueta quins són els secrets interiors d'un vestit tradicional 100%. Un vestit tradicional 100%, el primer, no du cancan de aros,
dur sinaues. Jo he arribat a dur 5 sinaues totes almidonades. Això, per a teles que són lleugeres, està molt bé, però si tu a una tela de valenciana de rayón o de cotó en tanta passada de fil que pesen una barbaritat, has d'alçar ixa falda en unes salles almidonades, primera has d'estar almidonant-les cada 2x3 i després és una locura de pes per a les cintures i la gent no ho vol. Llavors hem intentat buscar un cancan que, pese a que du aros i òbviament no és l'efecte de la salla, fa la forma i visualment du un vuelo semblant a lo que seria. Això seria, diguem, lo que més impacta. Després la roba interior, la camisa. Jo comenci fent camises i ficant camises. Clar, al final era un desastre perquè la gent no vol, és més complicat de vestir. No és tan còmode? Ja no és complicat, però la gent quan se vesteix vol que tot vagi perfecte, que la puntilla estigui a la mateixa medida, que no se menege res, comoditat i perfecció, diguem. Això és molt complicat en una camisa. La camisa cau com cau la puntilla. La persona se mou. Exacte. El mocador va sol, no pots buscar la simetria absoluta, total, el dibuix, és molt complicat. Aleshores, no fem camisa, cosim puntilla. Després, a nivell confecció, per exemple, la tira corxetera, col·loquem corxetes, quan abans era cordó, el mateix. És tot per facilitar un poc que la gent, dins de que vull anar visualment tradicional, però poder vestir-me. T'has fet més transigent? Prou més. En el pas dels anys? Sí, també perquè saps què passa? Que els primers anys, quan jo ficava cordó, jo vestia en la tenda, provava i tot estava perfecte, però després la gent arriba a casa i no sap vestir-se i entonces és que no me queda bé perquè és que se mauri, és que ficam no sé què i al final dius, ostres, jo no puc estar vestint a tots els clients sempre, entonces al final té que ser una cosa que així estiga bé però quan arriben a casa continuen bé. I ara mateix aquest equilibri, un model faller 100% amb aquest vestir a l'antiga, dins de... Òbviament qui va a ta casa sap per què va trobar aquests models, no? Però si mirem un poc el món faller, tu penses que tants anys després, dins del món faller, no del folklore, per a anar a una ofrena, per a actes fallers, i se vestir a l'antiga va entrant amb més força en un 2024-2025 que estem? Actualment ha entrat amb molta força. El primer, per lo que t'he dit, hi ha uns grans referents en el món faller, que són les falleres majors i les falleres majors, sobretot les de València, i elles en general estan agarrant una línia prou tradicional. Prou tradicional, vull dir, alguns aspectes de la seva indumentària són tradicionals. Aleshores, això també fa que al final és l'espill en el que tot el món se mira. Si la fallera major de València du un tratge en el mocador tancat, en el llarg que se li veu la sabata i no arrastrant, en un volumen raonable i que no poden passar per les portes, això la gent se va empapant i quan ve a la tenda ja no te diu el tratge està curt, a mi no m'agrada que se li veig a la sabata, que a mi això me passava els primers anys, és que va curta, s'ha de veure la sabata, i més vol, això ja no passa. Ara, avui en dia, la majoria dels meus clients volen tapar-se l'escot, volen, el que hem comentat, materials, dibuixos, altres estils de tratge que no és el típic centre de flors amb molt de color. Busquen altres estils. Sí que és cert que encara són reticents per a gastar aquest tipus de tratges, diguem, per a un tratge principal de fallera major. Al final, el tratge de la fallera major, el bo, diguem, el de la presentació, és més faller, però sí que els altres tratges opten per altres estils.
I acabes de mencionar, efectivament, aquesta visibilitat de la Fallera Major, sobretot, de nou, la Fallera Major de València és pill per a moltes. Com d'equilibrat està això de que tinguem una persona, una influencer, que podríem dir, en indumentària ara mateix, respecte a que no siguin referents uns investigadors en la matèria? És el que estàvem comentant al principi de la importància del pes que té la indumentària davant d'altres sectors del món faller. La indumentària va de la mà de la figura de la fallera major, de la peineta. Avui en dia, per sort o per desgràcia, segons qui miri, la peineta i la fallera major tenen molt de pes. Per a mi l'equilibri és que la representant dels fallers en València siga conscient d'aquesta importància i se deixa assessorar. I se deixa assessorar bé. És a dir, que siga conscient de que n'hi ha moltes maneres de vestir i de veure la indumentària. Durant tot l'any, en la quantitat de tratges que se fan, veurien i poden mostrar moltes maneres de vestir. Tota la riquesa, no? Efectivament, tota la riquesa de tot, d'adreços, de pintes, de teles, de manteletes, de maneres de cosir. Pensa que s'està fent, que en general se fa bé. També depèn dels actes, no? Avui en dia, per exemple, en la dansa de la Mare de Déu, la Fallera Major de València és l'estrella dels 2 dies, no? Tot el món està ahí pendent de veure què du, què no du. Per a mi aquest dia, a nivell indumentària tradicional, és superimportant el paper de la Fallera Major. Ha d'anar molt ben vestida i saber en quin acte està. Estàs en un acte en el que tu eres una convidada dins del món del folklore, con lo qual has de vestir acorde a lo que és la indumentària tradicional i a lo que el món del folklore du. No pots anar fallera a aquest acte perquè ja tens altres actes en els que anar aixina. Jo penso que sí que s'està fent, que elles, unes més, altres menys, al final també entra el gust personal de cada una, però sí que són conscients de que n'hi ha una altra manera de vestir i ho trauen a la llum. Penso que sí. Parlem d'indumentària, de vestir, de l'agulla, que és el que tu fas, però efectivament ja has parlat d'adreços, parlem de pentinat. També el pentinat ha sigut en els últims anys un tema molt convuls, perquè efectivament ahir els segles ballen i també balla la manera de pentinar-se de la dona valenciana. I això ha hagut rius de tinta sobre què fer amb el pentinat. De nou hauríem d'acudir a les investigadores, als estudiosos, estudioses de la festa. Partim de la base de que la indumentària no és una ciència exacta. Els propis investigadors, cada un té una teoria. Al final és una ciència que se basa, una investigació que se basa en trobar peces antigues de calaixos, de cases que guarda la gent en sa casa i per una altra part de gravats, de dibuixos, d'escrits. Clar, al final tinguem en compte també la situació de les cases. Avui en dia anem a comprar i en 20 euros te compres uns pantalons i tenim l'armari ple de roba. Antigament la gent tenia la roba que tenia, la d'entre setmana i la dels diumenges. Entonces, clar, gastava lo de les mares, les abueles, els abuelos, i aquesta roba anava perdurant i passant en el temps. No és com ara que la temporada 23 ja no se du en el 25. La roba avui en dia té una caducitat molt temprana. La roba de l'any passat, això ja està passada de moda, no? Antigament no, la roba durava molts anys. Entonces, clar, dir que en el segle XVIII només se vestia d'una manera o en el XIX se vestia d'una manera és simplificar molt la investigació. Per què? Perquè això és com dir que en el segle XX tots hem anat en minifalda i en el monyo cardat. Doncs no, perquè en les dècades la moda va canviant. Entonces, clar, en el tema del pentinat, que és a lo que tu vas, la gent intenta simplificar molt, no? En farol sempre 3 monyos, en 18 per fora un monyo, si va per dins 3 monyos, depèn, perquè és el que he dit.
la indumentària durant molts anys ha anat canviant molt. No és el mateix principis del 18 que meitat que finals, i després també no se pot simplificar tant, perquè de què serveix que tu vagis en un monyo perquè vas del 18 si després el dibuix que portes, el teixit que portes o el davantal que portes són materials del 20. Claro, al final, jo quan la gent me pregunta si vaig del 18 un monyo, bueno, o 3, perquè la tela que dus no és tradicional, és una tela actual, vas de fallera. I com vas de fallera, al final fica el que vulguis. L'adrç tampoc estàs duent-lo acorde a l'època. Claro, volem establir un decàleg, unes normes, i això és molt complicat, perquè són molts els factors que entren per dir si un monyo o 3. És molt complicat. De fet, jo crec que si tu sentares en una taula als propis investigadors no se ficarien d'acord. No serien capaços de dir, no, si tu dus una falda llisa en un justillo i un mocador de batista blanc, entonces un monyo, però has de dur xorros, perquè la gent gastava el que tenia. I a lo millor no estava de moda en aquell moment la gallega, però com era el que tenien, s'ho ficaven. M'entens? És molt complicat. Això t'anava a dir, és molt difícil per a qualsevol persona que ens veu ara mateix i simplificar-ho a la persona que té un armari, com se li pot ajudar a aquest fallera que... Mira, el que t'ha dit, el primer que aquesta persona té que pensar és este traje és tradicional, és a dir, jo porto un dibuix, anem a anar-se'n al 18, no? Que eren com dibuixos més xicotets, de guirnalda, en color més suau. És així en la tela, dus un otoman, dus un maré, una tela llisa, un tafetant, una falda pròpiament del 18, sí, molt bé. Què dus de mocaor? Si tu, tot el que és el traje és correlatiu a aquesta època, fes-te un monyo. Ara, si no, si dus un traje de fallera, fes el que vulguis, perquè al final no és el pentinat només, és el conjunt. Tu has de veure el conjunt del traje. Jo no m'atreviria a dir això així, no te puc dir això, perquè són molts els factors que entren per això. Entonces, al final, el que tinga dubtes, el millor que pot fer és preguntar a qui sap o en la botiga on li han cosit i dir, bueno, en este traje me fique uno, me fique tres. Deixar-se assessorar, però és que esteu cada dia treballant. I després, avui en dia, informar-se és molt fàcil. N'hi ha molts llibres a l'abast i n'hi ha molta informació en internet. Jo no he estudiat en una universitat això, és a dir, el que jo sé, ho sé per llegir els llibres dels que se dediquen a investigar. Jo me dedico a cosir, jo no investigo. Jo tinc una biblioteca de llibres i me dedico a llegir i moltes vegades tinc dubtes perquè puc llegir a Vicent Ferrandis i puc llegir a Xavi Rausell i n'hi ha coses que dius, ostres, uno diu blanc i l'altre negre. Manera de solventar el dubte quan tinc un dubte? Preguntar. Xavi, vull fer això, o al mestre, a Salvador, tinc això, com puc fer, esta xica la vull vestir així, com ho faig? Perquè al final jo sé de lo que ells han estudiat. I és de veres que aquests llibres estan a l'abast. Estan a l'abast. De tot el món i tindre una biblioteca... Exacte, i estan molts en format digital. És que és molt fàcil descarregar-se aquests llibres, comprar... Venen Reis. Jo en Reis, claro, ara ja han tret l'últim llibre de Salvador, jo ja l'he demanat per Reis. És que és molt fàcil. És també tindre interès i tindre gust per saber com anaven antigament vestits i després cada un és lliure també de dir, bueno, molt bé, però a mi això no m'agrada i jo me fico això en un bon escot perquè m'agrada lluir pit, doncs estupendo. Al final n'hi ha també que respectar que a tot el món no ens agrada el mateix i, bueno, te pot pareixer que aquesta persona va fatal vestida perquè va de tavernera, però, bueno, ella va contenta i va feliç, doncs avant. T'arriba molt sovint demandes d'un traje amb modificacions personals? No, cada vegada menys. També t'he dit que jo ja m'he dedicat un poc a marcar el meu estil i a dir no, jo això no ho faig.
també una qüestió per respecte. A mi me venen moltes vegades en fotos d'altres indumentaristes, vull que me facis això. I jo dic, no, jo això no ho faig, tu vols si tratge, vés a aquesta tenda i ell t'ho farà. Jo no li vaig a copiar això. Jo ja, això també ho aprens en el temps i al final també quan tens una situació que tu pots permetir. Jo quan vaig començar, pues gràcies, claro, te faré el que vulguis. Però avui en dia pues ja tinc unes línies roges marcades i jo això no ho faig. Perquè no és el meu estil, no és la meva manera de treballar i me pareix perfecte que t'agrade. Ves a aquesta persona i t'ho farà encantat, si és que n'hi ha per tots. Volia obrir un altre meló, ja que estàs parlant de companys, indumentaristes, de la professió. Això és un gran motor econòmic. La indumentària és un punt calent en l'economia de la festa. I jo voldria parlar si n'hi ha un equilibri, perquè així entra en xoc també que això és una artesania. I són moltes hores, no només de patronatge, sinó de proves, d'agulla, d'acabar, de provar, de desfer. On està l'equilibri per a una persona que ha de viure de fer indumentària valenciana davant un client que li pot semblar que l'artesania és cara. És complicat. Jo sempre dic que si la gent sabera les hores que du un tratge darrere, no li pareixeria car. Mira, a mi sobretot me passen les xiquetes. Té que ser més barat. Per què té que ser més barat una confecció d'una xiqueta? Perquè és més menut, dius? Bueno, però gastaràs menys tela, però les hores de patronar, de provar, de tallar, d'embastar, de muntar, de cosir, de rectificar, de tancar, són les mateixes. O és que a una xiqueta li deixa el tratge per tancar? No, mira, endur-te-lo embastat, que com és més barat, no, dona, tu el tratge de la teva filla està... I damunt és més complicat, perquè, claro, li has de deixar dins per traure, perquè, clar, tens que fer-ho pensant en que aquesta xiqueta l'any següent i l'altre, sa mare no vol fer-li un altre tratge, n'hi ha que traure, claro. N'hi ha que pensar com amagar tota aquesta tela de més. Molta gent, ui, que car. Bueno, jo sempre dic, bueno, això no és per menjar, això és un vici. La falla, la indumentària, no és una cosa precisa. El que ve a fer-se un tratge no està demanant pa o carn. És un luxe. És un luxe. Avui en dia és un luxe. Per tu és un luxe, per mi és menjar. Vull dir, jo visc d'això. I jo tinc que pagar uns impostos, treballadors, la llum, l'aigua, el lloguer, i després és viure. Claro, no és tan car. Si tu agarres el que cobrem d'una confecció, comences a llevar gastos fixos, impostos, no sé què, i dius, ostres, te quedes, el marge de benefici és molt baixet i du moltes hores de treball, moltes. I després té un altre problema, i és que està condensat en el temps. Jo no te puc entregar tratges juliol, agost, com les entregué en desembre, gener, març... No. Perquè al final, bueno, sí, n'hi ha gent que diu, bueno, jo sempre estic igual de pes, no vaig a créixer, però són els menys. La majoria de gent, no, apura perquè la xiqueta creix, o estic aprimant-me, o per si engorde... I, clar, al final, durant 6 mesos o menys, has de fer un volum de treball que te permetisca viure tot l'any. I això suposa fer moltes hores, tindre poca vida personal fora d'octubre, te vaig dir, de setembre a març, és treballar 24/7. Claro, perquè després has de viure el resto de l'any de lo que has guanyat ahir. Entonces és molt difícil quan la gent te diu, oi, és que això és molt car. Bueno, i després n'hi ha un altre tema. N'hi ha molta gent cosint en les cases. Claro, no pots comparar el que te cobra una dona de cosir que està en sa casa sense pagar impostos, sense pagar lloguer, que el que jo te puga demanar. Al final, una botiga oberta al públic té uns gastos que la dona que cus en sa casa no els té. Però bueno, això, com tot, n'hi ha gent que ho entén i que al final diu, bueno, no m'importa pagar un poquito més perquè tinc la comoditat de vindre ací i tindreu tot, i n'hi ha qui no, que prefereix anar amunt i avall i després estalviar-se aquests diners, però bueno. Vaig un pas més enllà. Tu enguany tindràs en les mans
el preciat espolí Fallera Major de València, i ara també n'hi ha tota una corrent que ja sabem tots el que implica l'espolí, la velocitat de fer un espolí, de teixir un espolí, la que és, artesania també, com la que feu vosaltres, amb les còpies xines. Ara ja estem barallant amb aquest cavall. Claro, així... I ahí també els teixidors també tenen un problema. Sí, perquè davant un preu... Però, claro, qui no ha comprat una imitació d'un bolso, d'una sabata, d'un mocaor, una xaqueta? Claro, parlem de les còpies dels espolins xinos quan tots comprem en els xinos. Si no comprem roba, comprem en gabinets o tàpers, i al final això n'hi ha oferta perquè n'hi ha demanda, però claro, és que com li dius tu a una persona que no compre una imitació d'un espolí quan tu a lo millor has comprat una imitació d'un bolso? Què passa? Que el senyor Christian Dior no va vindre a dir-te a tu, has comprat una imitació, però sin embargo jo sí que te vaig a dir, no, és que això no m'ho has comprat a mi. Per què? Perquè una cosa és més vàlida que l'altra. És que és molt difícil. L'única manera que tenim de plantar-se o de parar això som nosaltres, és que cosim aquestes teles. És a dir, jo avui per avui no cusco una tela que no he venut jo. Per què no? Tu vols la meva manera de cosir, m'has de comprar a mi la tela i no l'agarre. Entonces és l'únic poder que podem tindre les botigues, perquè al final el teixidor no pot solventar això, no pot prohibir la importació d'aquest producte de Xina. Entonces, l'única manera que Vives i Marí o Garín o Català tenen de plantar-li cara a estos productes és que nosaltres, que som els seus clients directes, diguem no, jo no la vaig a cosir. I entonces, clar, quan una persona va en el rotllo baix del braç i va a una tenda i li diuen no, i va a altra i li diuen no, doncs possiblement la pròxima vegada que vulgui comprar aquesta tela, diga, ostres, doncs a veure què em faig jo després en la tela, m'entens? Però, clar, juzgar això és complicat, perquè per què té més valor la imitació feta en València que la imitació feta en Xina? Són imitacions les dues, no? Després té una altra lectura i és, ostres, ahir també estem donant-li valor a la recuperació d'aquests dibuixos, a la popularització d'aquests dibuixos, perquè són dibuixos nostres que estan molts anys i que s'estaven perdent o estaven limitats només a unes certes persones que se podien permetre gastar-se 15, 20, 30.000 euros en aquest teixit. Entonces, se queixaven de que la gent es queda uns dibuixos tots igual. Ostres, però és que també se queixem de que reproduïsquen els tradicionals. Entonces, jo entenc que per qui té un espolí i s'ha gastat aquests diners, doncs no li faig gràcia ara anar a l'ofrenda i uno, i altre. Bueno, però al final jo dic, bueno, però tu saps que el teu és bo i ja està. I quan tu has invertit en això perquè has valorat, has posat en valor el treball d'aquestes persones artesanes. Entonces, si ho has fet per fardar, lo siento, tens un problema perquè n'hi ha molts, però si ho has fet perquè fiques en valor realment el treball d'una persona que se passa 2 mesos treballant 8 hores al dia en la teua tela, doncs no te pareix car. Ahí està. Quan tu vas i veus com se fa aquest teixit, com aquest home que fa 20 centímetres al dia, se passa 8 hores ahí, tiqui, per fer 20 centímetres, això, ostres, doncs igual ja no te pareix tan car el que te demanen, perquè és artesania 100% i és artesania nostra que si no la posem en valor al final se va perdre. Efectivament. No volia acabar aquesta conversa sense parlar entre l'equilibri entre la indumentària femenina, que és la que ha copat la nostra conversa, amb la masculina, perquè els homes també han fet una xicoteta gran revolució en la seva indumentària i és de veres que sembla que sempre acabem parlant de la indumentària d'elles, però ells han
ja no veiem als carrers el que veiem fa... Bueno, ahí discrepo. M'encanta que discrepes en mi. Sí, per a mi els homes estan anys luz de... Encara? En general, parlem en general. Hem vist grans canvis? Hem vist canvis, però per a mi, jo estos 2 últims anys que no m'ha vestit en l'ofrena d'ací de Torrent i m'he dedicat a veure l'ofrena perquè m'agrada sentar-me i veure passar. Ostres, vols dir? Es pots comptar en els dits, és que van ben vestits, de dir, ostres, muy bien. Saps què passa? Que tu, jo sempre ho he dit, tu per vestir una dona ben vestida t'has de gastar molts diners. Veo mal, per vestir-la t'has de gastar més diners, però tu un home en 4 duros el vestixes. Entonces, la que se vestix, com al final s'ha de gastar diners i ha d'anar a morir a alguna persona que li faig el tratge, veo mal, va. Però l'home s'apanya en qualsevol cosa i entonces veus cada cosa que dius, ostres, mira, el primer que jo es passaria tot el mocador del cap. Tu què opinaries si jo el dia de l'ofrena vaig a Xina, en el monyo solt? Què passaria? Me traurien en el diari. Si la fallera major de València apareix el dia de l'ofrena, en la mantilla deixa caure, o sense mantilla, melena al viento. Què passaria? I per què pot anar un president de junta local o un president de falla en el cap a l'aire? Per què? És el mateix. Però és que damunt, quan tu no vol vestir bé, un xic que ve i ves, és que se me fica el mocador, després en la falla se burlen i me tal. Però per què? Saps? És com que encara els homes no han eixit del pantaló ratllat i... Molta gent, costa molt, li costa molt vestir bé i valorar quan tu no va ben vestit. Quan tu no va ben vestit, normalment és objeto de burla. Per què? Si va ben vestit. Sin embargo, una dona ben vestida se li alaba. Aleshores, si jo pensava que havíem evolucionat... Home, hem evolucionat. Hem evolucionat. Òbviament. Hem llevat Hem llevat el tratge negre i hem llevat molt de pantaló de ratlles. Però, ostres, jo a vegades tornaria al pantaló de ratlles perquè veig certes coses, i aquests saragüells de color sense bata, que dius, nada más lejos de la realidad. De veres, és molt fàcil vestir bé un home i barato. 3 tips, per favor, ràpidament. Mira, l'espardenya, sempre, sempre, sempre. Sempre espardenya. Sempre espardenya. Me matarà el fabricant de sabates d'home, però sempre espardenya. El valencià vestia en espardenya. Molt fàcil, un saragüell blanc i un xopeti curt i mocador al cap. Mira si t'ho va ficar fàcil. 3 coses... Ja està, no fa falta més. I serien ben vestits de casa. I serien ben vestits. Un saragüell al puesto, i el saragüell té que ser curt i en vuelo. I aquests saragüells que dius, no sé si portes malletes o saragüell. No, el saragüell té que tindre tela, té que... Els saragüells són aixina de grans, i quan... Ui, una talla menys, no, són talla única, el saragüell és aixina. Té que anar fruncit. El meu fill de 11 anys porta el mateix saragüell que mon pare de 60, perquè el saragüell... més curt. Però el vuelo és el mateix. El saragüell té que tindre tela i el xopetí té que ser curt, s'ha de veure la faixa. I espardenya i mocador sempre, sempre, sempre. És que ara, imagina't que enguany diguem les falleres, ja, totes sense pentinar, anem a eixir en l'ofrenda, com els homes. Seria un escàndalo, doncs els homes van a eixina. Haurem d'equilibrar aquesta situació. Sí, per mi està molt desequilibrat. El tema dels homes i les dones està molt desequilibrat. Els xics deurien millorar molt. És cert que n'hi ha, i n'hi ha qui va molt bé, però són poquets. També, mira, l'altre dia en la xerrada que tinguérem, Edu Cervera ho digué, i és cert, és que no n'hi ha un referent com el de la fallera major de València en home. No n'hi ha un president de València, un president infantil que puga servir de referència. Entonces, en aquest sentit, per veure un poc el que comentàvem antes. Els presidents de juntes locals, junta central o presidents de falla no marquen a lo millor tant com... No marquen tant perquè tenen un paper secundari. Sempre estan
com més en la ombra de lo que és la Fallera Major. Al final, la Fallera Major té un paper molt més protagonista que el que pot ser un president de Junta Central Fallera. I, per exemple, en aquest aspecte han anat molt ben vestits estos últims anys. Tant Pere com Carlos, xapó, sempre. Sempre. Anaven molt ben assessorats i molt ben vestits. Donava gust veure uns presidents de Junta Central Fallera, ostres, de cap a peus, en el seu mocaor, la seva rodina, les espardenyes, en unes peces ben fetes, en gust. Entonces, claro, però ells tenen un paper secundari, no tenen aquesta visibilitat que té la Fallera Major, encara que ells en quant a indumentària, vols dir? En quant a indumentària parle. Sí que és cert que ells també han sigut influencers i han marcat molt. I n'hi ha homes que han vist... Hauran fet avançar en estos anys. N'hi ha homes que han vist que se pot vestir d'una altra manera i que se pot dur un altre tipus de roba i anar bé, i anar elegant, i no anar disfressat. Ostres, que tio més elegant. Hauran despertat ahir sí que ho han fet. Una cosa que veurem a lo millor a uns anys vista, no? Jo penso que sí que ho han fet. Que és més complicat perquè no tenen la visibilitat que té la Fallera Major, però poquet a poquet s'està aconseguint que l'home millore, perquè és cert que el món del folklore l'home va molt ben vestit, però en el món de les falles encara n'hi ha molta feina per fer. Doncs, eixa conclusió, eixa reflexió, ens quedem i així acomiadem esta conversa sobre aquest equilibri en la indumentària. Noelia Marot, ha sigut un plaer poder parlar d'esta passió que compartim moltíssims fallers, que és la indumentària valenciana. Molta sort. Moltes gràcies. Enguany, sobretot amb aquesta comanda tan especial que tens. Molts èxits per a la botiga a l'Antiga, així a Torrent, que te doni una vida molt feliç, si és l'agulla que és la teua passió, i espero que totes les persones que hagin vist esta conversa hagin disfrutat també, gràcies també a la Falla Cronista per esta oportunitat, per obrir esta finestra a la indumentària amb una experta com Noelia, i que continue endavant este projecte 2025 tan emocionant.